És curiós perquè jo recordo a l'inici de la transició i sobretot de l'etapa ja democràtica, no? La UCD, PSOE, durant molts anys, Partit Popular, 8 anys, torna al PSOE. Pel que fa a Catalunya, Convergència i Unió amb Esquerra Republicana, Convergència i Unió i després el tripartit, l'entesa. I el problema amb els ajuntaments continua sent exactament igual ara que fa 30 anys, senyor Esteve. Han fracassat tots els partits polítics amb això? O no s'ho han plantejat de debò? Jo crec que no hi ha hagut... que hi havia moltes coses pendents i nosaltres hem quedat al final. Em sembla que el que ha passat és això. Però això sembla contradictori amb el que, si busquem la metàfora, per exemple, de la construcció d'un edifici, del que seria lògic que els ajuntaments serien els fonaments, a partir dels quals, per la proximitat dels ciutadans, després anirem enlairant la casa, no? Esclar, aquí hem gastat en la coberta una barbaritat i resulta que els fonaments els tenim mig apuntalats. El que ens ha passat també és que els alcaldes, els electes de qualsevol color polític, potser estem més preocupats per tirar el poble endavant que per la reivindicació. Jo crec que això també ens ha fet mal. Nosaltres mirem, primer de tot, de resoldre el problema dels ciutadans i després, doncs, reivindicar. I com que n'hi ha que ens reivindicat més, doncs ens han passat davant. Vostè té raó, però miri, l'antic estatut, no el nou estatut, molta gent no sap que els ajuntaments només eren mencionats en 2 articles, de passada, com que també existien ajuntaments. Això ho deia l'estatut que ha gestionat durant més de 20 anys el nostre rol polític dintre del país. El nou estatut van poder introduir un capítol sencer que parla d'ajuntaments, que parla de competències, que parla de finançament. Per tant, no és que no hem fet res o hem fracassat tots plegats perquè no hem reconegut el paper, que ha costat molt. I és ben cert que ara estem en un moment de singularitat històrica perquè aquest estatut, per primera vegada, es dona, diguem-ne, la porta d'entrada, la porta d'accés al que és el protagonisme polític que li correspon als ajuntaments. Per tant, sí que hem avançat, i s'ha fet molt. Ara, és evident que el que s'ha de tancar és el debat aquest de 30 anys esperant un model pel conjunt de l'administració. Nosaltres, imagini's vostè, des dels més petits, que som els ajuntaments, el que estem traslladant és un model que tota l'administració, govern de l'Estat, govern autonòmic i administració local, diputacions i ajuntaments, tinguin un model estable, raonable, just, equilibrat, del que és la capacitat de disposar de recursos públics per afrontar aquelles competències que a vegades nosaltres estem donant als nostres veïns i que no tenim la partida pressupostària perquè correspon a una altra administració. Pensi que ara l'Estatut ens dona competències en la protecció del medi, ens dona competències també en educació, 0-3 anys, nosaltres estem abordant la construcció d'escoles bressol, ens dona competències en la formació ocupacional. Tenim moltes possibilitats de centrar les competències i a partir d'aquí distribuir recursos. Fixin-se que es dona la paradoxa de 2 piràmides invertides, no? El sistema democràtic té la seva base, lògicament, amb la voluntat del poble. Però com que tradicionalment l'exercici del poder ve de dalt a baix, resulta que aquí està passant això. El ciutadà, el poble, té la seva primera administració i, per tant, la seva primera manifestació en el seu ajuntament. És la base. I després ven les comunitats autònomes i el vèrtex seria el govern central. Però, en canvi, resulta que aquí tots els diners van pel govern central i els altres, com més a prop dels ciutadans són, més dificultat perquè hi hagi els diners necessaris per a aquesta relació fluida i directa. Sí, evidentment és una paradoxa. És una paradoxa contra la qual estem lluitant. I a més, els nostres veïns el que més reclamen no és el primer de dalt, sinó és el que estem més a prop. Precisament per això, no? Clar, perquè el senyor Zapatero no el trobarà cada dia per dir-li, escolta, i de lo mío què? I en canvi a vostè a Sabadell o vostè a Martorell, per citar els municipis dels quals vostès són alcaldes, els poden trobar en qualsevol moment, al mercat o passejant pel centre del poble, no?
Sí, senyor. Amb tot això, hi ha també aquest ajut dels 8.000 milions de l'anomenat Pla Zapatero perquè vostès poguessin fer, en fi, algunes obres, aquells projectes que tenien guardats i que no eren viables, per motivar una mica la possibilitat de crear o de mantenir alguns llocs de treball. Com està resultant això i en quina mesura aquest capítol econòmic ja s'està acabant? Hem de dir que està complint els seus objectius. El primer és, en aquest cas, generar un moviment econòmic d'inversió extraordinari per fer obra petita i de curt termini, per tant, entre 3 i 8 mesos, perquè s'ha d'acabar abans d'acabar l'any totes les obres. Per tant, està tenint un èxit en l'aplicació per generar que les empreses mantinguin les seves plantilles o fins i tot puguin contractar persones a l'atur. Per d'altra banda, la generació i manteniment de llocs de treball, que és l'objectiu també complementari d'aquesta mesura extraordinària, i per l'altra, li puc ben garantir, i pel que nosaltres coneixem, que els alcaldes i alcaldesses hem sapigut interpretar i utilitzar aquests recursos per transformar les nostres ciutats i per millorar tant equipaments com l'espai públic. Per tant, els 3 elements claus d'aquests 8.000 per Catalunya, més de 1.200 milions, doncs estan sent de manera utilitzada de manera molt rigorosa i molt eficient al servei dels nostres veïns i veïnes.